Hem estat no només a València, sinó també a les delegacions d'Alacant i Castelló, amb el nostre afany diari de vertebrar el nostre territori. És el cas, per exemple, d'Enrique Tena, que esteu veient-lo ahir. Ens ha contat moltíssimes històries i ens les ha apropat precisament en directe. Les ha viscut en primera persona. Per això volem saber amb què es queda ell de tot este any. Així que connectem amb ell. Enrique Tena, bona vesprada. De què et quedes de tot el que has viscut enguany? Conta'ns. Bona vesprada, Joan. Acaba un any i resulta complicat elegir els millors moments des d'aquell 10 de juny que va arrencar este gran projecte. Vos hem informat de l'última hora. Hem estat allà, al lloc de la notícia, com per exemple a la Gota Freda. Vam estar a Alcalà de Xivert, a Alcocebre, a Vinaròs, a Benicarló, allí on va atacar les pluges que van caure ací a Castelló. Hem recorregut tots els pobles de l'interior de Castelló. Informació d'última hora, servei públic de qualitat i en valencià. Per a part d'això també hem tingut entreteniment. Entreteniment pur, com aquella connexió que vas fer des del Far d'Orpesa, on es pot dir que un pirata em va atacar i atacat de nervis en una altra situació estava quan em vas tirar en paracaigudes. Sí, una experiència única, a més de 4.000 metres d'altura i des d'allà dalt es veuen unes vistes espectaculars de Castelló. Però, sens dubte, una de les millors connexions que hem viscut així en A Punt Directe ha sigut des de Benicàssim, quan vam ajudar a Sara a recuperar la seva nimfa, un pardal que ella va perdre, però nosaltres, a Punt Directe, li va fer una sorpresa. Li va donar una nova nimfa, un nou pardal, que ella va batejar com a Punt. I no volia acomiadar aquesta connexió sense dir unes paraules a tots els valencians i valencianes. Gràcies per estar ahí cada vesprada i feliç any nou. Bueno, veiem a un pirata que esperaven que no anem a encontrar. Ens ha encontrat ara sí, mateix en directe. Ai, que el segresten. Vostè qui és? Què? Qui és vostè? Jo som l'últim pirata d'aquestes terres, l'últim pirata! I vostè té familiars, té algunes amistats o algú? Tots estan morts! Tots estan morts? Tots! You're unbelievable. Bona vesprada, companys, què tal esteu? Jo millor no puc estar. Ja que vaig a fer un salt de més de 4 quilòmetres d'altura cara baix. Així és. I quina velocitat anem a agafar? Doncs aproximadament uns 200 km per hora durant la caiguda lliure. Vale, o sigui, la cosa que jo m'havia fet en el cotxe vaig a fer-la així avui. Anem a arrencar el Fest Lloc 2018. Molta festa, així. Molta festa, no, Teresa? Moltíssima festa! És el 5è any que venim i sempre mos ho passem superbé! Perfecte! Ja veieu, no patiu per nosaltres. Quina piscina més divertida, no? També és estiu i també fa molta calor per a tots els gossos i per a totes les gosses. Veu quina estampa, i tots els gossos xopant-se. Hola, què tal? Bona vesprada. Estan passant-s'ho d'allò més bé. No tenim platja de gossos, tenim piscina de gossos. Quin millor plan que xopar-se a 30 graus que cauen avui en este dia d'estiu. Aleshores tenim un nou integrant en la família, obriu els ulls. Quin nom vols que li fiquem? A punt! El públic valencià li agrada l'humor, li agrada el teu humor, Leo? Hay un hedonismo, un sabor de la vida, quizás el público más italiano que se puede encontrar en España. Una volta més, Castelló és una ciutat solidària. Mireu, este és un micro de globoflexia, és una de les activitats que es poden fer així. I només dir-vos molt bon Nadal a tots els valencians i valencianes.